Poemes de Montserrat Abelló. Avui el vent imperiosament crida i s'ho mou els vidres de la meva finestra, com negra tentació en nit d'hivern. I el meu afany, enterrat en fosca claveguera, voldria respondre a la crida brugidora. Oh, quina veu, quin crit portes en tu, recollit a les valls que travesses, al camp ras, a la vasta ciutat. Un crit o un prec? Tot resta deturat davant el vidre rígid i fred de la finestra, muralla closa de la meva ciutat. De vida diària, publicat l'any 1963. Tot sembla ben senzill. 4 parets fan una casa. Un home i una dona, un fill. Una taula, 4 cadires i un llit per dormir. Néixer, morir. Tot sembla tan senzill, si fos així. De paraules no dites, de l'any 1981, publicat. Plantar sobre la terra els peus. Ja no tenir por. Sentir com puja la saba amunt, amunt. Créixer com un arbre a la seva ombra. Perdó, repetim. Plantar sobre la terra els peus. Ja no tenir por. Sentir com puja la saba amunt, amunt. Créixer com un arbre. A la seva ombra, aixoplugar algú que també se senti sol, sola, com tu, com jo. Dins El blat del temps, publicat el 1986. Ombres confonen el meu viure, esquiu contra els murs grisos de les cases, contra els balcons plens de geranis vius. Com un crit contingut de tant silenci. Ens mirem i ens parlem a penes. La ciutat és un laberint obscur, d'amargues queixes, violent de rètols lluminosos i d'automòbils que emmenzinen l'aire. Res no aclarirà l'ombra que envolta les voreres on mai no toca el sol? Del blat del temps, publicat l'any 1986.